Per mi és un orgull, és un centre que està anclat en la història de Barcelona. Hi ha molt poques institucions que poden arribar a aquests anys de funcionament. I que el Balmes és com ells, gràcies a tota la història que té. Orgullosos de pertànyer a aquest institut en concret. Exacte, jo penso que és un motiu important el celebrar un 175è aniversari. I sobretot és una gran fita, que no hi ha molts centres educatius que puguin celebrar un 175è aniversari. Que de fet serà el 175 més 1, no? Perquè realment amb això de la pandèmia hem tingut que endarrerir-ho. 175 més 1. Moltes. Al Jaume Balmes, a part de les activitats lectives, se fan infinitat d'activitats. És que cada vegada més el que és escolar i extraescolar es queda diluït. Hi ha moltíssimes anècdotes. Destacar-ne algunes seria menysprear molt les altres. Jo em quedaria amb els intercanvis. Intercanvis amb Alemanya, amb Itàlia, amb França. Potser l'intercanvi que recordo amb més carinyo són els que fem amb Hamburg. Anar allà, anar a Irlanda, en aquest cas Dublín, altres anys s'ha fet a altres ciutats. A vegades potser no és tant l'idioma que rebem aprendre en una setmana, sinó com l'experiència vital. Normalment és l'intercanvi amb un institut de nens. El primer any vam anar a Turí, el segon a Milà, el tercer vam anar a Roma i després a Sicília, a Catània. Jo crec que l'Institut Jaume Balmes és, si vols, intercanvis internacionals, és genial. A vegades pensem que som una mica agència de viatges, Tots els viatges estan carregats d'emoció, de nerviosisme, d'experiències, de vivències. D'estar tots junts en molts moments i descobrint noves coses de París i d'ells mateixos. Sí, és una tradició. Els alumnes del Jaume sempre tenen París. Andalusia, Venècia, Astúries, Oporto, Pallars. Hem anat aquí al costat, sí, molt a prop. I hem fet un munt d'activitats superxules. Sí, jo crec que en aquests viatges també es forma una família, que és el Balmes, que molta gent després se n'en recorda i dius, què és el Balmes? Jo ho definiria amb una família. I després també hi ha l'acampada. La l'acampada. I sí, jo destacaria l'acampada, sens dubte. A part de l'esquiada que es feia primer i segon d'ESO, també vam afegir l'esquiada de fons, després també hem afegit la de batxillerat. Que hi ha pocs centres que porten a l'alumnat a fer esquiades i per tant crec que aquesta és una activitat important que fem. Després que participem en les activitats de l'Ajuntament que organitzen de l'Institut Barcelona Esports. Les curses d'orientació, hem participat al triatló, hem participat al pedala. Doncs jo crec que el vòlei és l'activitat més... Sí, l'activitat més multitudinària de l'institut, la que té més èxit, segur. Recordo amb molt de carinyo quan un equip de noies que havien fet quart d'ESO fonamentalment de voleibol van demanar de fer un equip i va ser el primer equip de voleibol que vam tenir i ara mateix podem dir que tenim 17 equips de voleibol. Jo crec que quan recordo que tot va començar eren molt pocs equips, eren molt poques persones i de sobte veig ara com ha crescut el vòlei a l'institut. Molt content d'haver viscut tots aquests anys que realment l'AE ha explotat absolutament. Com a associació esportiva ens sentim també molt recolzats perquè veiem que formem part del projecte educatiu de centre. Es pot dir les 11 hores? Les 11 hores. Jo anava a dir 11 hores també. Les 11 hores de vòlei. 12 hores de vòlei. 15, és que sí. Les 12 hores de voleibol i futbol. Balmes, que es preparin! Les activitats que hem promogut sobretot han estat primer el voleibol, que ja és l'esport per autonomàcia de l'institut, però també el futbol sala. Les curses d'orientació, amb el club que tenim aquí al Corp, el Club d'Orientació i Running Balmes. A nivell molt emblemàtic tenim les ballades de bastons. I és com un moment màgic en el que tothom fa el mateix, som molt pinya. I jo pensava, és que això només pot passar en aquest institut, que hi hagi tot el pati ple d'alumnes amb bastons, però en el Balmes tot és possible. Balls de bastons! I balls de saló! També. Balls de saló i balls de bastons. El que es promou més és tot el tema de l'esportiu, tot i que sí que hi ha altres coses que es fan. Els viatges amb l'orquestra que fèiem. Hi ha una Big Band, que assagem cada setmana. A més, també hi ha una agrupació de teatre que fan assajos. Participem molt a totes les proves Cangur i sempre tenim molt èxit. Olimpiades, rectes matemàtics de concursos on se va
jocs a l'esprint, matemàtiques a l'esprint. A més, també l'institut també existeix una cosa que són els delegats verds. Que si una comissió de feminisme a segon d'ESO, que si uns voluntaris que van a netejar no sé què, que si la comissió de sostenible... És a dir, hi ha molt més que allò que passa a les classes de cada matèria. Jo crec que tothom s'endú sempre molt bons records i es valoren molt totes les activitats que es fan. Jo crec que és el que li dona el plus en aquest institut. Que em ve de gust vindre, saps? El Jaume Balmes això el té molt clar, no? Que a part de professionals hem de formar persones. Aquí es proposen moltes coses, perquè hi ha moltes ganes de fer moltes coses, però també és veritat que reben amb molta il·lusió. Que sense necessitat de forçar gens es van creant espais. És una forma d'integració amb el centre i de sentir-te també una mica més al centre teu. El Balmes avui en dia és un projecte viu, és un projecte impressionant, és un projecte que mira el futur sense oblidar tota la història que porta al darrere, per tant, sense deixar enrere ningú dels que n'han format part. El Balmes és que és tantes coses. Jo ho resumiria amb una frase. Per mi, l'Institut Jaume Balmes forma part de la meva essència. Per mi és una sort. Una casa. Una casa. És com una segona casa per mi també, és com la meva segona casa. Em sento molt a gust, Per mi és una gran família. La meva segona família i ja ho és des de fa molt temps. Jo l'Institut Jaume Balmes el definiria com a un lloc acollidor, en el que sempre que et puguin t'ajudaran. És un bon centre que integra l'alumne que ve i li dona oportunitats de conèixer i créixer. Amb una paraula és complicat, diríem amb diversos adjectius, no? Especial, positiu... Jo definiria el Jaume Balmes com un centre, sobretot molt humà. És una comunitat de creixement personal. És un espai que ens ha fet créixer i gràcies a totes aquestes activitats encara hem viscut més experiències. Que no deixa que ningú no pugi el tren. Tothom té el seu camí. El Balmes és més que un club. L'Institut Jaume Balmes és alumnes, és comunitat. Un espai, una filosofia, una manera d'entendre les coses. Per mi ho és tot. Bueno, per mi ara també ho és tot, Animo a tothom a que recuperi aquesta part de pertinença amb el Balmes. Jo penso que tant pels nostàlgics com pels que fa poc que n'han sortit, serà una trobada magnífica. La celebració del 175è aniversari jo crec que ha cobrat una dimensió especial. Nosaltres des de Cicles també volem participar en el 75 aniversari. Jo penso que pot ser molt interessant. Perquè hi haurà activitats per a tothom hi tindrà cabuda. És un dia de trobada i d'unió de moltes persones que han passat pel centre. Jo crec que pot ser molt bonic celebrar el 175è aniversari. I que sigui una fiestassa per als retrobaments i per tornar a formar part, ni que sigui 2 hores de la família del Balmes. Pot ser una bona oportunitat per reunir-nos i per posar en comú aquesta idea que tenim d'entendre l'educació, d'entendre l'institut. Però també és un moment de parar-se, pensar i pensar en el futur, no? Com volem que sigui el Balmes i com volem que evolucioni el Balmes. El futur és també molt encoratjador.